Sí. Bueno, jo sóc la Marta Sala, l'Òscar Gustinyer. Vale, doncs fa un parell d'anys que s'està treballant amb el Consell de Poble, no? Que ja que s'acaba de presentar, i es van fer, i amb el Consell de Poble es van anar treballant alguns temes, algunes taules on van començar a venir gent en diferents temàtiques. Es va treballar l'àmbit social, l'àmbit econòmic, l'àmbit ecològic i l'àmbit de governança. En l'àmbit econòmic es va diferenciar entre dos, entre el que era la part més industrial i la part més comercial. I la part més comercial es va detectar que hi havia una sèrie de reptes importants. Llavors, a dintre d'aquests reptes es va veure la possibilitat, l'oportunitat de que aquest espai pogués donar resposta a aquests reptes. No només era l'àmbit comercial, sinó que començava a emergir la possibilitat de que un espai com aquest donés resposta també a altres reptes que es havien estat detectant en el moment del Consell de Poble, en quan es va fer el procés participatiu del Consell de Poble. Com són, bueno, el fet de que els comerços cada vegada ho passen més malament, que, no? Vull dir que hi ha hagut molts que han hagut de tancar pues, les últimes dècades, però que ja estem en una situació amb una certa precarietat de comerços, que hi ha molta sensació de que Sant Joan s'està convertint en un barri d'Olot, no? En un barri dormitori, que hi ha relativament poca cohesió comunitària, no? I es van anar detectant tota una sèrie de cosetes. I es va valorar la possibilitat pues, de que un espai tan cèntric com aquest, que ara està utilitzat per la brigada, però que segurament se li podria donar algun altre valor, veure si des d'aquí es podia o no es podia aconseguir generar algun tipus de dinàmica nova a dintre del municipi que donés resposta en alguns d'aquests reptes. Llavors, des d'aquí, es va començar en aquest mateix espai mirant una mica quines eren les limitacions de l'espai, perquè bueno, un espai tan gran, segurament la inversió és alta, si només fos algo que diguessis anem a fer aquí un centre cívic, dius, bueno, per això hi ha el centre sociocultural, no? Per fer ioga o alguna cosa així. Llavors, i segurament no justificaria la despesa que implica. Llavors es va fer una trobada on van venir unes 40 persones de tota la comarca, on hi havia gent del SIGMA, del Consorci Social, dels instituts, d'aquí del municipi, com de diferents parts de la Garrotxa, per veure quines limitacions, quines aliances estratègiques es podien generar i quin valor es podia treure en aquest espai que donés resposta a les necessitats del municipi, a les necessitats de la comarca, i que a més es poguessin generar aliances amb actuacions o dinàmiques que ja s'estessin donant a terme a la pròpia comarca. Va? I aquí van començar a sortir tota una sèrie de possibilitats que després la Marta us comentarà amb més detall. D'aquí vam començar a anar estirant el fil, vam crear una comissió de seguiment i avaluació, un grup de persones, moltes d'elles vinculades amb el Barri Vell, amb les quals ens hem anat trobant, i hem anat compartint tot el procés, no? Hem codissenyat, llavors els hi hem fet el retorn de les jornades que anaven passant, ens han ajudat a valorar i a deliberar sobre quins eren aquests resultats, llavors hem dissenyat les següents passes per fer-ho de la manera més plural possible, no? I més transparent. Llavors, des d'aquí hem anat fent petites trobades, entrevistes, hem quedat amb diferent gent, amb l'equip d'Esquerra, hem quedat amb comerciants, que no va venir molta gent, però la trobada va ser molt interessant, hem quedat amb tot l'equip de l'Ajuntament i altres administracions, però hi ha molt més específic només administracions públiques, hem quedat amb... Què em deixo? Hem quedat amb els propietaris, i hem anat parlant, i després també hem parlat amb gent més concreta, no? Productors agroalimentaris, perquè sortien idees que podien anar en aquesta línia, o amb l'Artiga, no? També per veure a veure si hi havia aliances que es podien generar en aquest sentit, no? El supermercat cooperatiu de producte de proximitat que hi ha a Olot. I amb tot això, el que es buscava no era generar una proposta, sinó veure quines possibilitats hi ha, i quines limitacions hi ha. No? Llavors, jo que sé, també quan ens trobàvem amb l'administració pública i amb l'Ajuntament, doncs a veure el secretari què hi diu l'arquitecte, què passa amb urbanisme, què diu el consorci, no? Què és el que és possible, què és el que no és possible, perquè si comencem amb un procés totalment obert, doncs està molt bé, però
al igual després moltes coses no podran ser, o potser no seran viables. No? Ara el que sabem una mica és què és el que és viable, què és el que respon a les necessitats reals del municipi. Podem lligar això amb habitatge, perquè l'habitatge està molt buit aquí al centre, al nucli vell, podem lligar-ho amb els comerços que hi ha, que estan tancats, i hi ha una mica totes aquestes possibilitats, les voluntats, no?, dels propietaris, dels comerciants, la possibilitat de que hi hagi una inversió o subvencions. I ara hi ha moltes possibilitats. I llavors, en aquest moment de les possibilitats, era interessant ja obrir-ho una mica més, perquè ja vingués també molta més gent d'una manera molt més oberta, no? On s'us pugui com comentar quines són aquestes possibilitats, i a dintre de les possibilitats poder dir, ah, vale, doncs això és interessant, això també, afegir, i d'aquí al final el que en traurem serà una memòria amb totes les valoracions del que és més possible i el que és menys possible, que entregarem a l'Ajuntament, i després s'haurà d'acabar a veure quines pròximes passes es tiren endavant. No? Però al final, amb tot el procés, potser hauran passat entre 200 i 300 persones, que déu-n'hi-do, donant una mica la seva opinió sobre les possibilitats i limitacions d'aquest espai. No sé si queda clar o si hi ha alguns dubtes, preguntes. Ara entrarem en detall en el que és el contingut, però si teniu algun dubte o pregunta sobre el procés. El procés és una subvenció de la Diputació de Girona i nosaltres som la cooperativa Resilience Earth, que estem tirant això endavant, subcontractats per l'Ajuntament amb els diners de la subvenció de la Diputació. Sí? Tot clar? Sí? Vale. Vam fer un vídeo perquè entenguessin una mica, hi havia gent que de Sant Joan, o sigui, no sabia ni que hi havia colades, vull dir que... Però vam convidar aquí gent que ens pensava, que creiem que era com que era important que sentissin de primera mà què ens passa aquí a Sant Joan, què tenim, què pensem, quins problemes o reptes tenim, i a la vegada nosaltres poguéssim escoltar l'opinió de la comarca, no? O sigui, quines restriccions hi ha, que, bueno, tot el que ha explicat l'Òscar. Llavors vam fer un vídeo que us el poso, perquè així s'entén una mica més que... Robin, vols apagar-ho, no? Va. Recordeu tot el que ens ha fet com som? La força que va convertir les Fonts de Begudà en Sant Joan les Fonts. L'enginy que ens va fer motor de la revolució industrial a la comarca i al país. El bullici que donava vida a un comerç autèntic i a un teixit associatiu visionari i organitzat. L'art i la creativitat cultivada a l'escola i aplicada a tants altres camps. El nostre poble va sorgir en un moment de dificultats i canvi i vàrem ser referents. Com tornem entre tots al Sant Joan motor de prosperitat que ja hem estat? Com fem brillar el nostre potencial? Avui podem tornar a respondre des de les nostres fortaleses als reptes que, molt o poc, vivim en primera persona. Com revifem el nostre comerç? Com fem front a la precarietat econòmica? Com fem que els nostres joves vulguin quedar-se amb perspectives de futur? Com fem més veïnatge? Com aprofitem les noves tecnologies i trobem noves formes de produir i distribuir a la nostra manera? Com multipliquem les capacitats dels uns amb les dels altres? Són moltes preguntes. El Barri Vell és el nostre centre, el lloc perfecte per acollir un diàleg creatiu, un bullici de propostes. Tenim la biblioteca, un centre sociocultural, l'Escola de Belles Arts, el centre cívic, un comerç viu i just al mig, Can Vila, ara propietat del municipi, propietat de tots. Un espai amb potencial per ser punta de llança del canvi, des de l'Ajuntament, amb el poble i amb visió comarcal, des del realisme i amb ambició. Volem despertar l'economia local. Us imagineu aquest carrer ple de converses, possibilitats, somnis? Us imagineu com Can Vila pot transformar-se en Can Vilab? Un lloc on el comerç troba noves vies per desenvolupar-se colze a colze amb les necessitats i les inquietuds reals dels nostres joves, de les nostres aspiracions laborals, negocis i projectes de la mà de l'educació i la innovació tecnològica de la comarca?
un lloc on connectem idees i capacitats i on tornem a tirar endavant fidels als nostres orígens, on fem possible una nova economia a la nostra mida, unint tradició i futur? Són moltes preguntes, són molts reptes i una possible resposta. Obrir la porta de Can Vila. Obrir la porta a un canvi. Obrir la porta de Canvi Lab. Bueno, els vam explicar això i vam començar unes activitats per entendre o per desgranar, per tenir una, diguéssim, un diagnòstic compartit de quines potencialitats teníem com a poble i quines dificultats o reptes. Llavors, per fer-ho una mica més participatiu, no? Aquí tenim, diguéssim, agrupats les principals coses que van sortir entre 40 persones i també durant la diagnosi del Consell de Poble, vale? Com a potencialitats va sortir la natura i el paisatge. Vale? Va ser interessant perquè aquí també va sortir que nosaltres estem, Sant Joan està en un punt de canvi entre dos paisatges i que és un corredor natural superimportant a preservar. Llavors, com això també juga en tota la nostra idiosincràsia, no? No sé si algú... Bueno, vaig tirant. Sí, us ho explico, vale? Jo tiro. Si algú vol fer alguna aportació, que aixequi el braç i tal. Llavors, bueno, que formem part d'un parc natural, que tenim les colades, que aquestes colades han set el que realment ha propiciat el poble, no? Perquè feia el salt d'aigua, feia que hi hagués energia. Llavors, tot l'encant que això té vinculat amb el tema industrial. Llavors, tota la història, és a dir, aquí ja tenim des del jaciment Iber, tenim l'església romànica, ja han passat abans de la revolució industrial moltes civilitzacions perquè ja tenim el riu, no? Segurament. Llavors, algú va ser graciós perquè va proposar incloure Sant Joan al camí de Santiago com perquè tingués moviment, no? Però bueno, que tenim com el monestir, el pont romà, el jaciment Iber, el castell, que ara és la biblioteca. Després també va sortir tot el tema del potencial industrial, que tenim molt de potencial industrial, que d'aquí han sortit enginyers, que ens hem anat especialitzant en diferents tipus d'indústria, que això també ha propiciat tot un tema de construcció i arquitectura i també de serveis associats a aquestes indústries. Llavors, també va sortir tot el tema del lleure, és a dir, que des de l'escola d'art fins al bàsquet i al futbol, i també diferents tradicions d'artesanies, confiteria, fusta, bueno, això seria potser més economia, no? Però que hi havia com aquestes també ganes d'oci. I tot un imaginari al voltant de mitologia, tradicions, bruixes, dones d'aigua, que això també era una cosa que semblava que la gent destacava de Sant Joan, inclús els de fora, no? Llavors, no sé si discutiu alguna cosa, voleu afegir alguna cosa respecte a aquestes cinc, diguéssim, cinc agrupacions de coses que ens fan singulars al poble. Ho veieu bé? Ho veieu encertat, més o menys? Com a diagnòstic? Vale. Llavors, a darrere vostre, a darrere del meu pare, concretament, hi han els reptes que van sortir. No? Va ser molt interessant també perquè van venir els del consorci que van aportar dades, també de dinàmic, van venir que van aportar dades sobre Sant Joan. És a dir, jo, per exemple, no sabia que tenim 3.000 llocs de treball al poble. 3.000, som 2.000 habitants i tenim 3.000 llocs de treball, tots al polígon. Això també vol dir que cada dia tenim un piló de viatges en cotxe que venen fins al poble. 3.000 habitants, perdó, jo no sóc tècnica, vull dir, sóc ciutadana, vull dir, que hi ha coses que no les sé, però que teníem molts i molts, teníem més llocs de treball que habitants, vale? Ara bé, només un 6% d'aquests llocs de treball eren qualificats. Qualificats vol dir de qualitat. Són treballs temporals, que a vegades requereixen de poca especialització, bueno, que aquí hi havia com un tema a tractar, no? La qualitat del treball i la igualtat d'oportunitats. Llavors, també a la vegada hi havia com una manca de persones que treballessin en oficis, no? Van venir gent que té negocis aquí al poble i diu, bueno, és que a mi em costa trobar aprenents, per exemple.
Llavors, també van fer una anàlisi de, bueno, tenim 27 nens que comencen cada any a l'escola, però aquests nens es voldran dedicar, segons els estudis, a coses socials, a educació física, a psicologia, i aquí al poble no et pots dedicar a res d'això. O sigui, tots els nens que voldran estudiar aquí no tenen oportunitat. Realment, quines sortides tindran aquí, no? Si el tipus de feina que tenim no respon a això. Bueno, això en quant al tema més del model socioeconòmic del poble, no? Llavors, en quant a la cohesió social, va sortir que tenim un 10% de pobresa, que sobretot hi ha un tema amb les dones de més de 50 anys d'origen estranger, que hi ha un tema d'igualtat d'oportunitats, però que tenim moltes diversitats i que bueno, vivim amb bastant de respecte, tot i que ha anat sortint que no ens coneixem, no? Que no ens coneixem, que falta conèixer-nos. I llavors també ha anat sortint el tema de, bueno, doncs del carrer del centre, no? Que, o sigui, al nostre centre no hi ha gent, no, o sigui, està buit el nostre carrer principal. Llavors també va sortir un tema d'això de que els joves marxen, també van dir que era un tema de la comarca, de que, clar, hi ha poques posicions, diguéssim, on puguis desenvolupar-te tu professionalment i ja estan ocupades pels grans, no? Que hi ha com un tap generacional. Que hi ha un tema de la Garrotxa buidada, de que costa que a vegades vingui gent vulgui venir a viure a Sant Joan, no se sap molt bé per què, però és com no volen venir a viure a Sant Joan. Era com una cosa que ningú sabia, que era com recurrent. I que hi havia una manca d'habitatge. Que els joves diuen, bueno, és que ens costa llogar pisos, trobar pisos, per més que ens vulguem quedar aquí, és que no hi ha lloc. I llavors, perdó, a darrere teu no ho veig. Vale, el tema de la idiosincràsia. O sigui, primer, perquè estem molt a prop d'Olot, i això és a vegades un repte, a vegades una oportunitat, però no hi ha com una estratègia d'àrea metropolitana, o sigui, per exemple, no compartim el tema dels transports, més que el bus transversal. Llavors, que som tres nuclis diferenciats i ens deien, per exemple, gent de l'escola, clar, és que els nanos, ja només per anar a l'escola, és tot un problema el tema de les extraescolars i tal. I, bueno, bàsicament aquest tema de que som tres nuclis i la proximitat a Olot. I això suposa un repte. No sé si voleu compartir algun altre, si ho veieu bé, si creieu que falta alguna cosa important. Però com a diagnòstic així de quines potencialitats tenim i quins reptes, trobeu que més o menys la diagnosi és encertada o us falta alguna cosa important? No? De l'habitatge. Ara hi entrarem, perquè arrel d'anar parlant d'això han sortit altres oportunitats fora d'aquí de potser crear un possible projecte de cooperativa d'habitatge. Llavors, si tot el carrer va dinamitzant-se i canviant i mobilitzant el valor, llavors surten oportunitats. L'habitatge. Millorar l'habitatge que ja existeix, però que està buit, no? Hi ha un habitatge buit que ja existeix, que potser no fa falta generar més habitatge, perquè o serà car, o bueno, podríem generar habitatge de protecció oficial, no? Però en realitat tenim un carrer que ja està bastant buit. Llavors, el que sortia molt era, i si li donéssim vida en aquest carrer? No sé com ho veuries, això.
evidentment, però seria, o sigui, el que es planteja és fer una reforma. Hi ha diferents... El que va sortint és això que se sent a parlar, no? Mesureries urbanes, cooperatives d'habitatges, que s'està utilitzant en alguns espais semblants a la situació que tenim aquí al municipi, no? I després es fan reformes, però es fan de manera més col·lectiva, perquè sí que és veritat que per una parella, doncs, a l'igual és difícil agafar tot un edifici i reformar-lo, no? Es dona molts llocs. A tot arreu. A tot arreu. I una mica jo crec que evidentment en tot aquest tema d'habitatge social per la gent està al dia amb tothom. I veig que, per exemple, hi ha hagut actuacions a diferents llocs, Girona, Barcelona i tal, que en situacions de llocs que potser estaven una mica degradats i tal, l'incidència de l'administració ha de ser molt important. Jo penso que què s'ha fet? En principi s'ha esponjat molt tot. Què vol dir? Que potser s'ha de fer atractiu aquell barri. I convé de donar més espais per pàrquings, verds, aquí dintre. Després una altra cosa que penso que després ho fa més atractiu perquè la gent pugui rehabilitar o pugui fer coses. Però aquí sí que l'actuació de l'administració penso que és molt important. Una altra cosa que penso que activa molt els canvis de tendència per anar-hi és l'actuació de l'administració ficant-hi serveis allà dintre. Per exemple, a Barcelona hi havia tota la Riera de la Rambla que estava bastant degradat i a l'època d'en Maragall van ficar a la universitat. Allà va fer un canvi de tendència brutal del tipus de gent que hi havia amb el que hi ha. No? I jo crec, per exemple, no ho sé, dius, passes per aquí al carrer i dius, hòstia, està tot fosc i tal. No ho sé si l'Ajuntament tindria alguna de les seves seccions o departaments de dir, a comptes de tenir-lo a l'Ajuntament, el tinc allà i el tinc obert fins a les 8 del vespre. Potser ja heu pensat, eh? Hem portat la biblioteca i l'Escola de Belles Arts l'hem trobat. En el bar. Sí. Però vull dir, potser més coses. No ho sé, jo dic, què sé, no ho sé, un exemple, i potser no té gaire sentit. L'oficina de l'aigua, no sé si en teniu o no, però ara que la gestioneu vosaltres. Doncs ficar-la per allà... No, espera, aquí no. Al mig del carrer Sant Antoni, per exemple, i que estigués obert fins a les 8 de la nit. Aquestes coses donen més vida, però jo crec que és important esponjar. Jo sóc de vegades partidari de construir abans que construir, però s'ha de fer atractiu. S'ha de mirar que hi hagi places d'aparcament, i després a partir d'aquí, si l'administració actua, jo penso que ho fa molt més atractiu per als privats hi puguin invertir. Perquè si no hi fem res per invertir, a part, hi ha un altre afegitó, que és que l'administració, no ho dic per l'Ajuntament de Sant Joan ni per ningú, però cada vegada fica moltes més dificultats a l'hora de fer coses, i més fa que la gent a vegades s'ho pensi tres vegades. Perquè ara per demanar un permís et tornes boig, a tot arreu, no? I això és una cosa que és generalitzada, no? És a dir, que en comptes que l'administració a vegades estigui al servei del ciutadà, que és el que ha de ser, sembla que sigui l'al revés i al final el responsable de tot encara sigui el ciutadà si no va bé. Vull dir que aquí jo penso que hi hauria d'haver un canvi de dinàmica en aquesta espècie.
Ja només faltava que ens haguessin posat el territori del mig. El territori? No, no recordeu qui el territori. Està bé, només faltava posar això allà al mig. Jo el que agafo d'aquí és que el tema d'habitatge es considera molt important i que s'hauria de tenir en compte en tot aquest procés, no? Que el que sí que està sortint molt és que la fàbrica segurament hauria de tenir un impacte a tot el barri i no només que hi hagués alguna cosa específicament a la fàbrica, no? I que també que hi ha una part important de veure com administrativament a veure si hi ha possibilitats de facilitar les coses o de maneres més senzilles començar a obrir espais al mig del carrer per començar-lo a dinamitzar d'entrada, no? Amb un pressupost relativament baix i ja començar a dinamitzar les coses, no? Sí, això serien dues idees que estan sortint. Va. Perfecte. Jo com a ciutadana, una de les coses que a mi em va fer quedar al poble, i crec que és molt important, són tots els serveis que dona el poble. Que això no ho veig, no es veig. Però, ostres, dir, jo tinc la fleca, tinc la farmàcia, tinc el CAP, tinc l'escola, tinc una escola de belles arts, tot això, el que està a Olot no ho sap. El que està a Olot, o el jovent que està a Olot, o d'allò, ostres, jo no haver-me de desplaçar per fer no sé què. Jo tinc el poble. Ostres, jo haver-me de... Soc a Olot, al centre d'Olot, i he d'anar al CAP, he d'agafar el cotxe? No, jo hi vaig a peu. Sí, sí, això això sí, dona... Sí. Això... Posar en valor el que ja tenim, no? Sí, el valor que tenim tot. Jo tenia dues possibilitats, ell és d'Olot. La nostra decisió era fer Sant Joan o Olot. I sempre vam... Sant Joan o Olot i mirar què teníem i què ens oferia cada cosa. Va. Clar, llavors... Jo em vaig quedar a Sant Joan perquè vaig dir, ostres, tinc una llar d'infants, l'escola, tinc la farmàcia, sí, sí. Tinc el CAP a tocar, és que ho tinc tot a tocar, sí, sí, sí. Tot. I ara m'hi ha afegit un súper, Vull dir, ostres, és que ho tinc tot, ho tinc sí, sí, tot, no necessito. Bueno, en el meu cas, necessito desplaçar-me per anar a treballar perquè, bueno, sóc una de les persones amb un nivell i necessito perquè no, a Sant Joan no hi havia aquesta oferta. Però per la resta, ostres, hem de donar valor a el que ja tenim també. Que és veritat, ostres, jo quan vam fer el pes, vam tirar per Sant Joan per tot el que hi havia. Sí, i això és veritat que ha sortit molt en el procés participatiu que es va fer pel Consell de Pobles, molta gent va valorar molt, també, i donar-li molt de valor, o sigui, es va donar molt de valor. El que sí que, i que la gent se sentia un privilegi de viure a Sant Joan. Per l'entorn natural, per la proximitat, o sigui, hi ha moltes coses bones. Això no ho he nombrat al principi perquè el projecte va sortir de les mancances, no dels privilegis que té viure en un municipi com Sant Joan. Però sí que la gran majoria eren bones, I potser s'ha de tenir encara més en compte, no? Bueno, jo ho dic perquè tinc un company de feina que sí que era d'Olot, vàrem venir a viure a Sant Joan, aquí per a Caula, ostres, i jo li anava dient, és que a Sant Joan tenim això, és que a Sant Joan tenim allò. I llavors ell va anar veient que realment s'emportava moltes coses quan visquen a Sant Joan. Ja en parlàvem quan ja hi vivia, però, ostres, doncs això no ho tenia ell. Tenia més dificultats que no pas les que té ara. I jo crec que és algo que ens ha de fer potenciar també que ens vulguem quedar aquí. Perfecte. Doncs ara estirem una mica els dies i anem un moment també, anar traient el contingut, aneu aixecant, aneu participant directament, val? Quan tingueu alguna cosa a dir, però algunes de les coses que sortien i que també tenen relació amb el Consell de Poble, no? És el tema dels objectius de desenvolupament sostenible o les que estan també en el Camp Garrotxa, que no sé si n'heu sentit a parlar d'aquest procés participatiu que s'ha fet a la Garrotxa, i que també es reprodueixen en el Consell de Poble d'aquí Sant Joan. No? I que hi ha que la pau i el partenariat, hi ha la prosperitat, hi ha les persones i hi ha el planeta. Llavors que qualsevol actuació tingués al màxim en compte aquestes quatre coses, no? O sigui, que fos pau i partenariat té molt a veure amb la inclusió, amb la comunitat, amb la governança, amb la descentralització, no? La prosperitat en generar una economia però que no sigui precària, de proximitat, que tingui en compte les necessitats de la població, no? que augmenti el valor dels llocs de treball i del que les persones volen ser, les persones, que no sigui només un tema de social, sinó que vagi més enllà, social i també. Per
però també que hi hagi espais d'art, de cultura, d'expressió individual, d'expressió col·lectiva, no? I el tema del planeta, d'intentar que cada vegada hi hagi més temes de quilòmetre zero, de proximitat, ecològics, per poder generar més sostenibilitat dintre de les nostres comunitats, no? Llavors, des d'aquí, el que sortia ja, tinguent en compte aquests quatre principis que ara s'estan utilitzant molt i molt des de Nacions Unides, el que sortia específicament per aquí, que seria interessant tenir-ho en compte a l'hora de generar propostes, eren pues, el tema de formació, investigació, experimentació, de crear un espai pilot. Hi ha la formació professional que hi ha a Olot, a vegades té mancances, no? I que igual això seria algo interessant, també de la descentralització. A vegades la Garrotxa té molta tendència a posar-ho tot a Olot, i potser descentralitzar les coses també ens aniria bé, i encara augmentaria més la possibilitat d'anar a peu a tot arreu, no? El qual també és quilòmetre zero. Treballant amb els instituts, cicles superiors, una seu universitària, igual algun tipus d'estudi universitari, activitats extraescolars, habilitats. També el tema més en relació ja amb el tema de la sostenibilitat més ambiental, a l'igual tenir en compte les energies renovables, que està al costat del riu, de fer algun tipus d'energia hidràulica, rutes guiades en bicicleta, camins rurals, bicicarril, promoure altres formes de mobilitat, no? Després, una de les coses més importants que s'han valorat durant tot el procés és aquest teixit associatiu, que a vegades sembla que estem passant per un moment una mica difícil, que abans hi havia més associacions i més teixit associatiu que ara, i que ara potser està una mica més complicat, el Covid no ha ajudat, això és evident, no? Llavors hi ha pues, tastos, activitats, que déu-n'hi-do les que es fan a Sant Joan, però que se'n podrien fer més, entitats, experiències, art, cultura, concerts. Llavors fer poble i treballar el vincle, un espai on passin coses pels joves. Això és un tema que està passant, no està passant aquí, està passant a tot Catalunya. La Catalunya rural està expulsa els joves, i això és un problema molt greu, que està passant a tot arreu. I a l'igual començar a tenir molt més en compte els joves, posar els joves al centre. Aquí de joves n'hi ha molt pocs, i la veritat és que en aquests processos participatius ens costa molt que vinguin els joves, és molt difícil que els joves participin, i això està passant una mica a tot arreu. La sostenibilitat per si mateixa, un laboratori d'experiències laborals, d'empreses, la promoció de noves empreses, no? Com que us deia la Marta, o sigui, el fet que hi hagin empreses més innovadores, que generin respostes en aquests problemes i en aquests reptes que estem visquent, no? I a l'igual promoure la innovació, la iniciativa individual o col·lectiva. I també que la proposta que hi hagi aquí sigui sostenible per si mateixa, en el sentit que pugui cobrir els costos, les despeses que generi aquest espai, inclús donar beneficis al poble, no? O sigui, això també era una cosa que s'anava reiterant. Sí, que hi hagi potser incubació de projectes, o un espai de cotreball on hi puguin haver diferents petites empreses, autònoms que tinguin endavant les seves propostes econòmiques, oficis, obrador. Tenim una comarca que abans tenia molta agricultura i que ara mateix per tenir sobirania alimentària necessitem com a mínim 500 pagesos. O sigui, el PIB que mou l'agricultura a la Garrotxa ara mateix és d'un 1,2, és totalment residual, no? Llavors, potser el fet d'ajudar persones que estan ara treballant en l'àmbit alimentari també podria ser interessant. No hi ha cap obrador a la Garrotxa, potser que n'hi hagi un a les preses, que és una cosa que hem d'acabar de veure, però no hi ha, pràcticament no hi ha cap obrador a la Garrotxa, i això fa molt difícil que tu puguis tirar endavant una activitat de fer formatges o de fer una altra cosa si has de crear a casa teva tota una estructura de ser inoxidable amb totes les normes. A vegades és difícil, però si ho fessis d'una manera més pública, on vas a pagar un lloguer per activitat, faries que la cosa doncs fos molt més fàcil, i igual aquests productes després es podrien distribuir en els comerços del poble, no? Han anat sortint molts lligams en aquest sentit. El tema d'habitatge ha sortit molt i molt i molt, no? Tot aquest tema realment és algo que preocupa moltíssim. I després la flexibilitat, que sigui un espai polivalent, amb diferents espais, dinàmic, amb diversitat, multidisciplinar, o sigui, que no que sigui això i prou, sinó que potser aquí dalt hi puc veure una cosa o dos, i a baix una altra, i aquí fora una altra, i a més que es relacioni, no que sigui un espai tancat i que tot passi aquí dintre, no,
que les activitats que passen aquí, a l'igual, generin més més activitat a dintre de l'espai sociocultural, o que si hi ha alguna cosa artística es relacioni amb l'Escola de Belles Arts, o que s'utilitza la biblioteca per fer certes activitats. No? O sigui, que es relacioni i que alhora sigui divers. Sí? No sé si us ressona tot això com... Això ara una mica és la sopa, eh? Ara anirem a coses una mica més concretes, però això són les característiques que es busquen, no? que més o menys havien anat sortint. Us bé? Sí? Tu veus bé? Sí. Sí? Activitats que se retroalimenten, es financien, es dinamitzen unes a les altres... Sí, no? Com ho veieu la resta? Us atrau? Us sembla interessant? Sí? Veig que ara és més o menys somrient, que més o menys volen dir que... Sí, ni tan mal, no? O què? Home, sí? És un projecte ambiciós. És un projecte ambiciós. Ambiciós, sí. Difícil, però, sí. Escolta, comença les capelades amb una primera pedra, sí, no? Sí. Jo penso que és una bona idea que això, que de fet el poble està canviant. Jo no vinc sempre aquí a Sant Joan, i vaig venint i veig canvis que s'han fet, que estan, el barri està molt més maco ara que fa 10 anys. O sigui, ja s'està en un procés de millora, ja crec, no? I bueno, està bé que hi hagi un projecte a llarg pla per continuar treballant cap a aquí, no? Sí, això és molt interessant perquè ha sortit moltes vegades, no? I han sortit, hi ha diverses opcions que ara la Marta us ho explicarà millor, però sortien diverses opcions, no? Sortia una opció des de... Just quan estava dient que hi ha un terra... Calé, i serà útil, perquè falten pàrquings, no? Sí. Ara, potser no fa gaire il·lusió que anem a terra i posem un pàrquing. És útil i és operatiu i funcional, però potser no és allò que dius, hòstia, sí, fem un pàrquing! Potser no, no? I també com que ens simueix els reptes que estem treballant, perquè al final aquí... La setmana com eren turistes. Sí. Però potser igual després el del pàrquing, que jo no li estic traient la viabilitat i la necessitat, però després tot l'altre queda com a mitges, no? No estem treballant ni amb la comunitat, ni amb el comerç, ni amb l'economia, simplement fem un pàrquing. Però tu és ràpid i és fàcil i és operatiu, i és útil. Llavors d'aquí ens anem anant cap a propostes més complexes, que són més ambicioses, i en general, per lo que hem anat comentant, també fan més il·lusió. No? Com que puguis tenir un espai que estigui lligat amb instituts o amb l'universitat, que vingui gent jove, que es quedin a viure, cooperatives d'habitatge, aprendre, a fer productes agroalimentaris, amb un valor alt, que després es reactivin els comerços, molt més ambiciós, molt menys pragmàtic, però normalment molta més il·lusió. Llavors aquí hi ha com una diferència entre aquestes dues i tota la gradació que hi ha dintre, com llogar aquest espai en una empresa. També és algú pragmàtic, genera un rèdit directe a l'Ajuntament que permet que després amb aquests calés es pugui fer una altra cosa, però potser tampoc fa il·lusió, no? Jo també trobo que el que és interessant és el que s'ha fet com aquí a l'estada de Junyà, aprofitar l'edifici emblemàtic o no, o un edifici per dinamitzar-lo. Jo també aquest edifici, jo penso que també és prou maco, no? I prou i té la història industrial, no? Tot això també ho trobo molt interessant, això. O sigui, intentar trobar-li posar-li una mica el valor. Sí, posar el valor en l'edifici aquest com si fos en una arqueologia industrial, diguem, no? Entre cometes. Sí, no, però... no, no dic que... igual, com a l'estada de Juvenyà, que dintre hi has posat la biblioteca, no pas com abans, que era un museu d'això. En canvi, posar-hi la biblioteca i tot això li dona més vida i més utilitat i també coses en valor a l'edifici. Sí, donar-li una utilitat que més sí. Dinamitzi una mica la comunitat. Sí. Va. Clar, és que aquí estem entre coses com aquesta o fem un pàrquing, collons, que anirà de puta mare, no? I les dues hi són i les veus van sortint, eh? A lo millor és prou gran com perquè tenim un pàrquing, no?
A sota hi ha un altre pis exactament gros, eh? Això no ho hem de potenciar més? O sigui, que fos un referent, perquè no sé... Ho és, eh? Són referents comarcals. Aquí hi ha l'empresa més puntera de la comarca, si més no... Bueno, hi ha dues molt potents, o sigui, el teixit industrial Sant Joanenc, poca broma, hi ha molts reconeixements, hi ha molta producció, la Torres Paper, que produeix immens, hi ha un Nobel, vull dir que com a municipi som... Bueno, tu potser ho saps explicar més. L'empresa que factura més de la comarca és Noel i la segona som nosaltres, a Torres. Som els segons o els tercers, perquè són dos de les empreses més grans són aquí. I que no és una cosa d'ara, és una cosa que deia el Roser. Això demostra una mica l'esperit Sant Joanenc, no? Aquest innovador ja amb el tema del sindicalisme, tot això que recullen els llibres del Valeri. Ostres, Sant Joan és punter en moltes coses, la indústria és puntera aquí. Doncs jo trobo que estigui bé potenciar-ho. Amb això que deies que s'ha fet la biblioteca allà, jo trobo que ha quedat superbé, una part d'aquí, fantàstica allà. Doncs també aquí trobo que estaria molt bé, no? Que hi hagués alguna cosa d'aquest passat tèxtil que es pogués viure aquí, no? Recollint també això, perquè dona per tot, eh? Jo crec, això perquè un de les torres, no ho sé com està ara, però a mi em sembla que allò és molt difícil de... O sigui, el Molifondo, aquí ja hi va haver-hi, no?, l'intent de... Però esclar, allò és que també és posar-hi molts diners, és un pou sense fons, no? I no sé, que hi és un lloc també per recordar aquest passat, aquesta història tan important industrial, jo trobo que estigui molt bé. Doncs això ha sortit també en alguns moments del procés, que ara entrarem una mica més, que no sé si coneixeu el que és la indústria 4.0. És com una, se'n diu, la democratització de la indústria, no? Que a través de processos tecnològics molt petits tu pots agafar i fer que algunes coses que potser no són industrials s'hi converteixin. I això pot ser, doncs, un procés agroalimentari, un procés d'artesania, no? Els quals estan patint molt amb l'Amazon i fa que s'hagin de tancar moltes botigues. Pues una de les idees que sortien era això, pues el que deien dels obradors, o que hi hagués un espai de cotreball amb artesania, però que després s'invertís en que aquesta gent poguessin fer innovació, a través d'innovació tecnològica democràtica, democràtica volguem dir petit, no grans màquines que costin una bestiesa, sinó processos petits, que industrialitzin alguns processos artesanals per optimitzar-los sense perdre la qualitat dels productes. I així es pogués competir o generar alguna cosa que realment tingui un valor de proximitat i que l'Amazon d'alguna manera no hi pugui fer res amb això. Vull dir que això, en aquest sentit, hi havien sortit coses en aquesta línia de la gent més tecnòloga, no? I també la relació amb FP, no? I amb els instituts, amb la investigació, amb l'experimentació. És un tema que ha estat sobre la taula. Llavors, continuo. També vam estar tractant què necessitàvem per tirar això endavant, perquè clar, era què necessitem, no? I més enllà de la inversió i el finançament, que és obvi i és com el que primer tothom posa davant, no? Hosti, això són molts calés o el que sigui, sobretot el que va sortir que necessitàvem era iniciativa, aliances, voluntat i lideratges, no? Que al final, o sigui, necessitem persones que puguin tirar endavant això, que hi pugui participar el poble, i el poble és també una paraula així que hem dit, bueno, però el poble qui és el poble, no? Doncs, tots els que vivim a Sant Joan, que ja hi estem participant d'alguna manera o altra en les diferents taules i avui aquí també. I com ens connectem també amb persones que puguin connectar el seu projecte de vida o professional també amb aquí, no? Llavors també tot el tema de l'accés i accés de molts tipus, eh? Des de la mobilitat, com arriba la gent a Sant Joan, el pàrquing, també l'accés en quant a facilitats administratives, no? Miro el marit. Agilitat de gestió, etc. No? I també vèncer la dificultat dels límits geogràfics que tenim. Llavors,
També es va sortir que era molt important la comunicació i la implicació, que aquí s'ha d'implicar molta gent i s'ha de comunicar l'essència del que es vol fer aquí, que hem d'aconseguir connectar amb molts interessos diferents i també no oblidar que ho fem per nosaltres, o sigui, que ho fem amb el poble i per nosaltres també, no? Llavors, tots els escenaris que van sortir, que no hi arribo, però aquí van fer una taula que, o sigui, una matriu dels diferents escenaris que han sortit, no? Aquesta matriu o aquest quadrant, a dalt ja té impacte, és a dir, com impacta el barri vell i els canvis que volem provocar, i l'altre és si és molt o poc difícil, no? Aquí és poc, és molt fàcil, difícil, té impacte o no té impacte. Llavors aquí tenim el fet de tirar-ho a terra i podem fer un parc, o inclús una part si pot fer habitatge, tot el tema dels joves, etc., doncs no acaba de, no? De resoldre el problema. Llavors també es podria fer una conciliació o una mesureria industrial només a una empresa. Això també ha anat sortint durant el procés, que és perillós perquè depèn de l'activitat d'aquella empresa, i avui en dia costa que, a més també aquí, com quin acord s'hauria de fer, com seria la concessió, etc. Bueno. Llavors també ha sortit bastant reiteradament que podria ser un espai de creació artística, cultural, però també relacionada amb la tecnologia, o sigui, un lloc que pugui, per exemple, festivals de la comarca puguin venir aquí a desenvolupar les seves estructures, les seves obres, etc., també relacionat amb el circ. De fet, una persona de Sant Joan, que jo crec que molts coneixeu, que és en Jordi Serra, es va ficar en contacte amb el projecte per dir, ostres, seria un lloc xulo per poder-hi fer preestrenes, per poder-ho vincular amb alguna cosa artística, no? Relacionada amb el circ, amb la formació, en aquest sentit, tenint en compte que tenim l'escola d'art, també relacionar-ho amb extraescolars. Una altra cosa que va sortir va ser el tema de startups més industrials, no? Vinculat amb el que deies tu, de, no sé, vinculades amb noves energies, amb un coworking més d'enginyer, noves tecnologies, etc. I llavors també el que ha anat sortint és tot el que anava sortint també durant el procés de aquí hem de fer alguna cosa perquè la gent vingui, que s'hi mengi i s'hi begui, perquè és el que funciona, no? Menjar i beure. Llavors, com podíem connectar la part més de producció agroalimentària amb potser obradors compartits que puguin facilitar que la gent tingui accés a llocs on desenvolupar l'activitat que segueixen les normes alimentàries, i a la vegada s'hi poden venir a fer tastos, es pot vendre producte al carrer, podem treure les cadires a fora del carrer, no? I generem un altre tipus de vida. També igual es pot experimentar, investigar al voltant del tema de l'agroalimentària. Dèiem, doncs molta gent ja està fent cervesa, ratafia, vi a casa seva, mel, o hi ha petits productors que potser aquí podrien tenir un lloc per treballar i fer tastos, etc., per conservar receptes, tot això va anar sortint. I també com ens vinculem amb tot el tema de l'FP que tenim d'agrària i alimentària i maquinària a Olot, no? I com això pot donar sortides que els joves no només vagin directament a la indústria, sinó que també puguin, a lo millor, plantejar-se tenir un emprendiment seu, no? Això és una mica les coses que han anat sortint durant el procés. I en aquest procés, que hem parlat tant amb el grup motor, que ha fet una molt bona feina, anar dient, però vigileu amb això, però heu considerat això altre, aquí tenim les dificultats que veuen, que sobretot és de despeses, de manteniment, d'inversió, etc. Moltes consideracions que han fet de com haurien de ser els acords, com ha de ser el procés, què pot valdre, no? Aquí tenim moltíssimes consideracions que estan totes recollides, i també quines oportunitats i possibilitats concretes veuen, no? Que bueno, una mica estan recollides en aquestes propostes i desgranades aquí. Llavors també vam parlar amb els tècnics i polítics. Una mica aquí va sortir el debat de si tenia sentit fer alguna cosa aquí si ja tenim el Morifondo. I llavors aquí es va parlar d'una estratègia global d'equipaments de Sant Joan, no? De quins tenim i com els utilitzem. I d'aquí va sortir aquell mapa que teniu allà dibuixat, que va estar treballant la Maria també, i com tenim diferents equipaments que tenen diferents funcions i com no n'hi ha cap que estigui vinculada a l'econòmica, a la funció econòmica, i com aquesta es podria relacionar i donar vida a les altres, no? Com per exemple algú que ve a treballar aquí i després compra el comerç, després porta els nens extraescolars, té visitants, no? Com el fet d'aquí posar alguna cosa relacionada amb l'economia mou tota la resta d'equipaments, no? Llavors aquí que més vam estar parlant, bueno, amb els tècnics i polítics, que ens van dir que era molt important incloure a tothom,
però incloure tothom des de Can Falguera a FPs, vull dir que necessitem incloure a molta gent, no? I de què hi podria haver, doncs van sortir una mica aquests escenaris, també, o sigui que al final a les diferents taules s'han anat reiterant molt una mica les mateixes opcions, eh? I també s'està parlant dels recursos, que eren recursos, però si vas desgranant no és impossible, no? És fer un bon treball de plantejament de recursos, inversions i també de sostenibilitat del projecte. I llavors, vam parlar amb els comerciants, vam entendre una mica quins eren els reptes de les dues persones que van venir aquí, que no és que no tinguin ganes de tirar endavant, sinó que tenen una feina que realment és dura perquè en aquest carrer no hi ha visibilitat, perquè no hi passa ningú, perquè tenen gent que ve de fora a comprar-los, però el dia a dia és com difícil. Què més ens deien? Bueno, això de que no tenien visibilitat, de que molta gent tancava, també ens van parlar dels supermercats i de l'efecte que tenien sobre la seva bueno, activitat. Però que tenen molta gent que els ve a veure, o sigui, que ve a comprar directament d'altres llocs per la qualitat, que tenen molta gent de cap de setmana, que el tema de les roulots els hi ha portat a molta gent, i que estan innovant molt, o sigui, ja sigui plats cuinats o temes de, jo què sé, jo faig gelats, o he pensat fer no sé què, doncs que tenen iniciativa, de volen fer coses, no? Què més? I llavors també vam parlar amb propietaris i propietàries, i que el que vam veure és que realment al carrer hi ha 3 o 4 locals que realment seria viable començar-hi, perquè o fa poc tenien una activitat, o el propietari està disposat a obrir el local, o així, vam detectar com 4 locals que ben posats en el carrer, ostres, donarien un toc que molt ràpidament podria canviar el com està el carrer. I llavors també s'ha parlat molt d'anar fent d'una forma, tot i tenir un pla global, que puguem començar de forma progressiva i mica en mica anar fent, i que sobretot el que necessitem és generar algun tipus d'activitat que tingui recurrència, que doni un caliu diferent, no, aquí. I ells, sobretot, que el repte és adequar. Aquí sí que vam estar parlant de quins problemes es troben els propietaris a l'hora de fer les reformes, que realment els pisos són molt i molt vells, no? Que no és una inversió petita la que es necessita i que té moltes, que és molt complex, que no és que no tinguin ganes d'arreglar, no? Llavors, això és una mica el que vam estar parlant amb les diferents taules. Llavors, en aquest sentit, no sé si voleu fer alguna aportació. Ah, i també molt important, ha sortit l'oportunitat que comentàvem de cooperativa d'habitatge, de dos propietaris que podrien estar interessats a tirar-ho endavant. Què us sembla? Com ho veieu? Us anima el que ha anat sortint en el procés o no? Sí? Sí? I us fa sortir alguna més, o hi ha alguna que no ho veieu gens clara? Us sembla massa coses i hem d'anar... Sí, és que hi ha moltes de coses, no? Vull dir, hi ha moltes coses, no sé com heu de fer-ho, com s'ha de fer. El que s'ha dit és, com es deia aquí, és molt ambiciós, fa il·lusió, però comencem de mica en mica. Comencem a poc a poc, utilitzem alguns locals, com deia la Marta, que ja estiguin relativament bé, que siguin fàcils d'arreglar, i ja els obrim. Si hi han d'anar 6 obradors, per què no comencem per un? I anem mirant coses petites, a veure com funciona i d'aquí anar avançant a poc a poc. O sigui, el somni, una mica, fa il·lusió, és massa ambiciós, és massa inversió, però potser de mica en mica, poc a poc, i és que la gent es vagi acostant i es va veient si realment, més si el que volem és que la gent estigui al centre, i de cop poses tota una infraestructura, doncs no té per què fer-se seu. Però si és algo que es va construint de manera conjunta amb la pròpia població, no? Anem a fer això. Com es respon? Què tal? Va bé? És això el que es vol o no es vol això? Es vol algo diferent? Doncs canviem una mica, no? I sembla que una mica el que està sortint més va en aquesta línia. Podríem fer la pregunta directa de veure cadascú d'aquí què hi veuria aquí directament? Tu què hi faries? A veure què es fa. I aquí som.
Vosaltres. Sí, complicat, eh? Costa fer-ho car. No sé, però el pati... Tinc clar, que la... Un pati. No, el pati no està clar. Jo crec que l'espai és prou gran. Habitatges, o sí, pati, pati, tenim tres. Per poder-hi fer bastantes coses. I crec que és important el fet que dèieu de ficar un obrador o de ficar despatxos bàsicament per gent jove que comença. Jo dic, per exemple, una enginyeria que comença. Si necessita un espai que l'ha de llogar i tal, li representa una inversió importantíssima. Si aquí pot disposar d'un despatx, una sala de reunions compartida i uns quants serveis, jo penso que amb aquest senyor li facilitem molt el seu començament, que no haurà de tenir una despesa brutal, és el mateix que si feu un obrador, que si un se l'ha de muntar, difícilment ho podrà muntar si comença, i en canvi qui compartir, doncs pot ser una bona iniciativa. I després penso que l'espai és prou gran, eh? I continuo amb la meva teoria que s'ha d'aixafar per poder donar més amplitud a la resta de la gent, penso que d'aquí a l'estada de Jovinyà hi ha molt d'espai, i penso que ja teniu projectes d'enderrocar més coses. Doncs, que s'ha de construir, sí, però jo penso que s'ha d'esponjar molt, perquè la gent que pugui venir, doncs, si ho diuen, podem aparcar relativament a prop, no? O a casa, exacte. Davant la porta potser serà difícil. No, davant de la porta ja no ho demanem, però jo crec que s'hi ha de pensar amb esponjar. Amb esponjar i fer-ho molt més atractiu. No, jo estic parlant, bàsicament, penso que estem parlant de donar-li activitat i iniciativa. Però vull dir que jo penso que l'hem de fer atractiu i que l'administració ja ha de fer molt amb aquesta part. I en quant al projecte, jo penso que bàsicament ha de ser molt engrescador per gent jove i de qualitat, per dir-ho d'una manera. No? I després canvies ambients de barri, canvies, i vull dir que això jo penso que pot ser positiu. I ja dic, l'espai és molt gran perquè hi queden moltes coses. Xau. I per iniciativa la veig fer. Qui més? Qui més s'atreveix? No l'he vist. M'ha semblat que els veiem com diversos edificis, varios, no només això, sinó que hi ha una part d'aquí, llavors això dona per compartiments, per fer compartiments d'activitats diferents, cultural, els coworkings, no? Jo sí que ho volia així, més... Algú divers. Divers, sí. Divers. I que, sí, que fa que també vingui molta més gent diversa, també, i per aquí d'ara, no sé. Clar, igual, el que sortia, igual aquest espai per la gent que vulguin fer, si tenen una proposta interessant, doncs per què no? Aquí a les oficines, igual s'hi pot posar alguna mica de coworking, a baix, igual s'hi pot posar algun obrador, aquí davant pàrquing, això ja ha quedat clar, allà hi va pàrquing, no? Sí. No, però està molt bé el que diu la Roser, clar que sí. Perquè dona per tot això. Tirem un tros de terra, bé sé, però dona per moltes coses. Sí que veieu lo de la diversitat. Sí. I a sota també hi ha un lloc d'allò que perquè vens molt gran, el barri, era dins quasi molt gran. El parc és un parc igual. Es va matar avui, eh? El parc és un parc. Obliden dos cotxes. No hi ha el camions i el carc. Jo també. Aquí quasi ja té. Jo amb el tema dels predors m'agradaria, potser perquè a mi m'agrada, no? Doncs la possibilitat que el Vilatà també pugui accedir-hi a dir, no sé, a mi m'agrada molt el tema de pa, que hi hagués algun curs per saber aprendre a fer pa, aquell que és igual, que no té per què ser cada setmana, però pot dir un dia algú, ostres, mira, és el dia del pa i ho fem un cop a l'any. Doncs aquella persona, o fer el formatge, que hi hagi, a part de l'obrador, que vingui a fer ús per fer el formatge durant, no sé, 6 mesos a l'any, pugui fer un curs o una classe, i diu això, el que s'està generant també a Olot, no? D'artesania, de cosir, de... Jo soc molt d'aquestes coses i a mi m'agradaria, no? Jo trobo a faltar a tot, per aquí, poder anar a un lloc a aprendre a fer pa. I a mi m'agradaria, i no ho trobo. Si vas al Walter... Sí, vaig, però he d'anar a demanar-li a aquella persona. Jo no tinc per què anar a la fleca a demanar-li, ostres, ensenya'm a fer pa, i em dirà, bueno, espavila, també. És el que fet, vostè, xicot, eh? Bueno, però que no hi ha un lloc, no hi ha un...
sí que si es fes un espai formatiu que també tingués espai per gent més amateur com ho hagués fet per si mateixa. Exacte. I no professional. Exacte. Amb una extensió del que ja passa a l'Escola de Belles Arts, doncs més. Sí, però ja no només de Belles Arts, sinó ja doncs això, de fer formatges, de fer pa, de cosir, de no sé què. Ostres. Llavors, si és, és la manera de tancar també el cercle, no? De que aquest edifici que és de tothom, perquè al final és del poble, no només doni oportunitats a joves emprenedors, que a més ho puguin vendre com a productes en els possibles locals i per tant també ells, no? Sinó que la població pugui venir a fer coses aquí, també perquè aquest edifici també és per ells, no? D'alguna manera tancar sí, aquest cercle. Sí, o per exemple, emprenedor, si a mi m'agrada i jo sé cosir i d'allò hi ha algú que en aquell moment, doncs mira, jo aquell dia aniré a cosir, doncs, ostres, doncs, doncs jo el vull aprendre. Vinc amb tu, ensenya'm el que saps, no passa res, és un lloc que sigui molt cooperatiu. Perfecte. Superguai. Cooperatiu d'allò, jo t'ensenyo, tu m'ensenyes i pot ser un lloc d'intercanvi, per dir alguna cosa. No que n'hi hagi una persona directament. No, que sigui un lloc, exacte, un lloc d'intercanvi, no? Tu m'ensenyes a fer formatge, jo t'ensenyo a fer pa, jo què sé. I això també pot lligar molt amb tot el tema joves i formació professional i de més, aquests oficis que es perden, poder donar oportunitats a jovent que potser no vol anar a estudiar perquè no li agrada i li agradaria saber l'ofici, si aquí hi ha alguns emprenedors d'ofici, pot venir aquí també a fer aquest tema de cooperança, no? De dir, a més, he vist no com aquell fa el pa, doncs potser a mi m'agradaria ser plaquer amb d'aquí 6 anys. Bueno, jo vull anar a provar-ho. Sí. Donar facilitats donar amb aquella cosa d'ofici de tota la vida. O un electricista que vulgui exacte. Ser un component innovador. Sí. Això estaria super. Bueno, jo crec, eh? Sí. No, i és una manera de dinamitzar-ho amb què tothom hi té cabuda, no? En aquest exacte. Sentit, els joves, perquè n'aprenen i perquè poden tenir el seu negoci de futur, la població local, perquè també veu com pot anar a aprendre o compartir coses en aquest espai. És molt gros que no. I el parc, i sota el pàrquing. Que també hi cap. Jo t'ho veu de broma, però... No, no, no és broma, dia, no és broma. El dia a dia és brutal. Ja ho sé, en som conscients. No, no, és una de les, és una de les primeres idees que a nivell de govern, aquest de govern, ho havíem parlat, eh? I aquest carrer que més falta jo discutiria, saps? Sí. És pàrquing. Sí, sí, no, si ja dic, Anna, és una perquè de les primeres coses... Perquè el dissabte, coses, el cap de setmana, és brutal. Sí, doncs sí, en som conscients. O no? Sí, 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 clar. Per això dic, és el principi que parlava el Can Vila, allò que començàvem nosaltres, les nostres pluja d'idees, ostres, fa falta un apartament, ja ens l'imaginàvem a sobre. Perquè l'imaginàvem a sobre. Sí, no? El pis de sobre. Sí, mai estan buits. Estan buits. Sí, s'ha quedat gent hi ha una veu demanada? Sí, no, jo no sóc del Cope, la meva dona sí, és més pura, que s'ha de Can Camps, i nosaltres ara doncs, hem rehabilitat una casa, no?, amb la seva germana, i us donaria, jo us donaria la perspectiva potser d'una persona de fora, però que ve aquí i s'hi troba bé, no? A veure, per mi, Sant Joan, a mi m'agrada molt Sant Joan, m'agrada molt, ja us diré ara de seguida per què no, però li manca el carrer Major. Totes les ciutats, tots els pobles, la imatge que tens és el seu carrer Major o la part vella, la part vella. I aquesta part vella és una mica, durant un temps ha estat una mica demencial, no? Vull dir, pena, no? És d'aquícita. Però ara està començant a canviar. Jo crec que aquest projecte és una pedra també més per començar a canviar. Mireu, jo he vingut aquí i disfruto moltíssim del riu i de tots els espais naturals, no? Aquesta potencialitat natural que té Sant Joan les Fonts. Això podria ser també, o sigui, això serà un motor extraordinari. Si des d'aquí també es potencia, no? Perquè el turisme vindrà a conèixer Sant Joan, si es potencia tot aquest espai natural. Un risc és que al final aquest carrer quedi rehabilitat per persones com nosaltres, fora que venim a fer turisme, no? O que venim de caps de setmana. Combinar-ho amb vivenda per joves, això em sembla molt important. Però una vegada que se comença a estirar del fil,
no fos estrany que en poc temps aquest carrer canviés molt ràpidament, perquè a Girona ho hem vist, el carrer Ballesteries era una misèria. Tots els comerços estaven tancats. Va començar el motor turístic i ara, doncs, tots els comerços són oberts i a sobre els propietaris rehabilitant les vivendes i el risc podria ser que fossin de lloguer turístic, solament i exclusivament, amb la qual la vida doncs, ja no seria tan de poc, no? Llavors, combinar aquestes dues coses, jo no ho veig difícil, eh? Vull dir que s'està estirant d'un fil, jo què sé, la Força Juvenil, allà a la biblioteca, que és una meravella anar-hi allà. Jo he anat algun dia a treballar allà, no? I després les sortides que fas. Us dono la mirada des d'una persona de fora del poble, eh? Però realment aquest poble té potencialitats extraordinàries. I el seu carrer major seria la seva imatge, quasi bé, o sigui que val la pena, jo crec. Nosaltres seguirem fent en el que puguem millorant el carrer, en el que puguem. Jo el que m'ha cridat l'atenció, que jo vaig a biodança, aquí amb la Rosmarí, i hi havia una, dit, hi ha això a Can Vila, i parlant de Can Vila, hi ha gent que d'aquí al poble que no sap Can Vila què és, on és Can Vila. I jo, com que tota la vida d'aquí, Can Vila, que ho coneixes de sempre i m'ha oblidat molt l'atenció. Potser sí que hi ha molta gent que només coneix, no aprofundeix o no ha aprofundit en el que és el poble de Sant Joan, coneix el... Esclar, potser no ha viscut les botigues o no ha estat tan senent o aquí a Can Vila que hi havia activitat i tot. I llavors tot això no es desconeix, però potser no sé si s'hauria de fer més comunicació en aquest sentit, no ho sé, eh? Jo dic, perquè suposo que com jo he tingut aquesta, segur que n'hi ha moltes altres, o ella s'ho ha parlat amb altres i no coneixien Can Vila. I he pensat, i m'ha xocat moltíssim, perquè, home, ja és prou gran. He dit, sí, al costat d'això d'en Moiset, home, això sí que no, del centre aquest. Has de dir coses que siguin, o que estiguin actius i que ho coneixin i que ho facin servir. Llavors, per això, tenen més referència de coses d'aquestes, però el que no està actiu, doncs s'oblida, no? És això. El lloc de la brigada. També, el lloc de la brigada, això no. Sí. Que algú té ganes de... es queda amb ganes de dir alguna cosa? O les ganes ara ja són de sopar? Sí, d'escalfar-nos, sí. Sí, llavors... entenem més o menys, us dic una mica el que d'alguna manera intentant sintetitzar i el que intentarem com escriure una mica la memòria com a síntesi d'aquesta trobada, i si no hi esteu d'acord així m'ho dieu, perquè posem exactament el que creieu que és convenient, eh? O sigui, jo entenc, i Marta ajuda'm si creus que em deixo alguna cosa, que començar amb coses petites, dinamitzant el carrer amb petites coses que igual no fa falta que tinguin grans inversions, tenir molt en compte les necessitats de la gent que viu al barri, tant esponjar, aparcament, temes a l'igual que són més funcionals, que potser no són tan ambiciosos, però que són molt importants per a la gent que està visquent ara mateix en el barri, tenir en compte l'habitatge juvenil, perquè és que si no es poden quedar, llavors sí d'una manera o d'una altra, però sí que inclourà molt aquesta possibilitat de que la gent pugui viure aquí, en el barri, a Sant Joan. Si es fan activitats com el tema dels obradors i el tema de l'artesania, perquè d'una manera més professional tenint en compte la comunitat, que no se la deixi fora, o sigui que també s'ofertin aquestes dinàmiques, aquestes serveis a la pròpia comunitat per aprendre a fer pa, per aprendre a fer formatge, etc. També tot el tema industrial, no? O sigui, mantinguem tot aquest tema industrial i a l'igual aplicant-lo, siguin amb algun tipus de tecnologia, conservant una mica el que és la fàbrica, no? I lluint-la, no? I recuperant una mica aquesta història i dinamitzant i donant sentit a tot aquest carrer de poble, no? El nostre carrer, no? Deixo alguna cosa.
Sí, sí, és perquè si no es fa servir, cau en l'oblit, no? I la gent no, després no el coneixen. Amb el tema que deia en Xevi de fer despatxos, no? Per als joves emprenedors. Exacte, sí, el tema del cotreball. La diversitat. El tema, exacte, tens raó. El tema del cotreball, que teniu en compte per potenciar emprenedores que hi hagin aquí al poble i que sigui divers. No posar una activitat, posar-ne diverses. No? Ens deixem algú? T'han demanat el pàrquing, no sé. El pàrquing, sí, ja ho he dit el pàrquing, però torno a dir, i el pàrquing. Vale, doncs no sé. No, només per acabar explicar-vos com continuem, que és bàsicament, ho tenia allà, és el plafó que ha caigut, vale? Llavors, de què ha servit fer el procés d'aquesta manera? O sigui, de fer aquesta primera indagació d'una hipòtesi que hi havia de, bueno, s'ha de fer alguna cosa amb el comerç i el carrer, però com, què fem, no? Aquest procés, diguéssim, participatiu ha servit de moltes coses, tant per detectar oportunitats com per validar que algú que pensa una cosa en un lloc realment tingui sentit per tothom que hi ha de després participar o pel mateix poble, que ja s'ha començat a implicar agents, a persones que després poden ser importants per dur a terme el projecte. S'han detectat moltes més restriccions de les que podríem haver imaginat, que són coses que podem tenir en compte i consideracions, no? Per tant, el procés ha estat superric. I què hem aconseguit? Doncs tenir una diagnosi validada per moltíssima gent. Bueno, hem començat a teixir moltes relacions amb molta gent que després es pot implicar en això i llavors les properes fases és que farem un pla d'usos. Un pla d'usos és, amb aquest espai que tenim, quin espai ha de ser per cotxes, quin espai pot ser per obradors, quin espai pot ser per espai cultural, no? Una mica repartir els metres quadrats, una idea de repartir els metres quadrats. Això també es farà de manera participativa o co-creativa, tinguent en compte tota la gent que ha participat i d'altres. Llavors també aquest pla d'usos tindrà en compte quines són les aliances estratègiques, és a dir, fem acords amb FP, fem acords amb els comerciants, fem acords i ja fer-los, no? Diguéssim, aquests acords amb les persones que després han de donar vida aquí. Llavors, també inclourà un pla de sostenibilitat, és a dir, com es financia tot això. Un pla de comunicació, perquè la comunicació ha anat sortint de forma molt reiterada que és molt important i és molt important que estigui tothom implicat. I finalment també haurà aquest pla, diguéssim, d'usos, haurà de tenir molt en compte com tot el que s'està preveient impacta de forma positiva i coherent amb els objectius que ens hem marcat i amb tot el que hem dit en aquest procés. Llavors, així és com continuarem, o sigui, entregant aquesta diagnosi a l'Ajuntament i l'Ajuntament pot continuar fent aquest pla d'usos. I no sé si teniu algun dubte respecte a això. Doncs, moltes gràcies. Això seria el projecte. Vale? Merci.